Llega el podcast que tú quieres oír. Abriendo melones viene a surgir. Sin pelos en la lengua, directo y real. Los temas prohibidos caen sin igual. Albert González dispara sin miedo, palabras sinceras que rompen el hielo. Albert García con mente aguda dice lo que otros jamás se atreven sin duda. Albert Vázquez con ritmo encendido, abre el debate, lo deja servido. Luis López remata con fuerza total, la mesa se enciende, el tema es vital. Sexo, política, religión... Doncs benvinguts aquí a un nou Abriendo Melones. Una vegada més fem el nostre Obrim Melons particular, el nostre programa especial en català, perquè tenim un convidat que mereix molt la pena i hem escollit en el dia d'avui fer servir el català. Però abans de res, com sempre, parlar no només del convidat, sinó també dels nostres fantàstics col·laboradors. I tinc aquí a la meva esquerra el fantàstic, l'increïble, insuperable Albert García. Què tal, Albert? Aquí estem, com cada programa, una vegada més i amb ganes d'aprendre. Moltes ganes tens de parlar amb el convidat d'avui? Avui moltíssimes. Avui tocarem temes molt nocturns. Molt nocturn. I bueno, ja anireu veient de què anem a parlar. Però bueno, podria presentar-lo jo al convidat d'avui, però sempre diem que en aquest programa que ningú es presenta millor a un mateix. O sigui, jo no podria presentar-te millor del que et presentaràs tu, Àlex, així que el micròfon és teu i explica'ns una mica qui ets i per què has vingut aquí, per què creus que has vingut aquí. Hola, molt bona tarda, soc l'Àlex Res, DJ i productor d'esdeveniments. Com diu el meu propi nom, la meva presentació em dedico a ficar música a diferents tipus d'actes i també m'encarrego d'organitzar-ho, de preparar-ho, que també és una part molt interessant, que sempre veiem el discjockey ja col·locat, però la part de producció, la part de la feina organitzativa que tenim abans és molt important i bueno, és el que explicarem avui i a veure quin melon obrim. Doncs tenim moltes ganes de parlar amb tu, Àlex, i has tocat una part molt important ja en la teva presentació, que és què és la feina d'un discjockey, perquè a vegades la gent es pensa que és posar música, o sigui que a vegades a l'Spotify ja pots fer la teva feina. Explica'ns una miqueta més a què es dedica un discjockey, perquè entenc que no és només posar músiques així al tuntun que t'agradin a tu, sinó que tu tens una feina prèvia abans d'anar a la festa en qüestió. Com bé dius, tens que fer una feina prèvia i el que fas és preparar-te la música, descarregar-te-la i tenir una bona selecció musical, tenir un bon material. Jo comparo els cuiners com els DJs. Tens que tenir uns bons ingredients per després cuinar, saps? I una vegada tens les teves cançons, tens que seleccionar-les. Segons el que tu vegis, segons el que tinguis davant, segons el públic, és gent gran, és gent jove, és molta gent, és poca gent, estan molt animats, estan pocs animats. Segons aquestes variables que tu, amb l'experiència de tantes actes que has fet ja captes, doncs selecciones una cançó o una altra i una vegada fiques aquella cançó, per exemple, us explicaria la carxofada de l'Ajuntament, vaig estar punxant a la plaça de l'Ajuntament i la veritat que això havia un públic més gran a primera hora i no estava molt ple. Doncs vas ficar cançons dels 80, dels 90, amb remixos de house, tranquil·let, començant escalfant la pista. Posteriorment va venir la gent jove, vas començar amb algun tema urbà, més actual, anant de darrere cap endavant, parlant-hi en anys, i després vas començar amb hits patxangueros de tota la vida i després una miqueta d'electrònica per activar la gent i que faci saltar i després al final una miqueta de tot, variant perquè tot el públic no es vagi i diu, encara que no estigui sonant les cançons que no m'agraden a mi, em quedo. És una miqueta la psicologia de pista, és un terme molt important que és saber entendre la persona que tens davant i com tens que ficar la música i com tens que adequar-ho. I després també és molt important la tècnica, com fas que aquestes dues cançons s'ajuntin. Hi ha vegades cançons que no peguen i no les pots ficar, potser necessites un tema de pont, estic en reggaeton, necessito una cançó una miqueta més animada, després electrònica i després una bachata. Fas una progressió de baix cap amunt i després de baix cap a dalt, o sigui, de dalt cap a baix. Fer una miqueta, jugar amb el públic, és molt important. Sí, és interessant el que ha dit també, el tema aquest de que, ostres, la psicologia de la pista, no? El tema de, depèn de l'estat d'ànim de les persones i depèn de com està la pista, si és gent més gran o gent més jove, doncs poses un tipus de música o un altre, no? Entenc? Sí, clar, és molt important i a vegades t'equivoques, perquè són persones i tu fiques un tema i dius, això funcionarà. I potser no, però el bo de l'experiència, el bo del discjockey és, m'he equivocat ficant aquesta cançó, o per exemple, hi ha cançons que serveixen per mirar si al públic li agrada aquest estil. Per exemple, un tema molt clau és la de Marcha, de Rosario. De marcha, marcha, queremos marcha, perquè és un tema de rumba,
però que ho coneix quasi tothom. Si tu fiques aquesta cançó i la gent ho canta, i la gent balla, pues ja el mambolero de los Gypsy King, ja Mamita Molona, obres uns temes que si no funciona, pues no tiro cap aquí, tiro cap a una altra cosa. I és important saber cap a on vas, diguéssim, cap a on tires. No, és increïble perquè has explicat molt bé la feina del DJ amb 4 frases, però és que realment això et demostra que hi ha molta feina darrere, que al final no sou gent que us dediqueu a posar músiques al tuntun, sinó que feu com un estudi, heu d'aprendre també a la psicologia, això de la pista que dius tu, una mica de... Doncs mira, veig que aquesta gent crec que l'estil musical que els hi pot encaixar és aquest. Fas una prova, vas veient com reaccionen, o sigui, tu estàs atent a tot, no estàs allà disfrutant de la música sense més. Correcte. Clar, i també esdeveniments amb molta gent implica molts estímuls i acabes molt més cansat que un esdeveniment amb menys gent. Per què? Hi ha també les peticions, que ara parlarem d'això. Hi ha gent que tens 3-4 persones demanant cançons, a més les 800-900 persones que tens davant, més les 2 cançons que estàs punxant i l'altra que per si acas, o sigui, són molts estímuls que tens que estar molt pendent i a veure com gestiones, parlar amb aquest o que tu puja a l'escenari o gestionar una miqueta la festa i després mirar i gestionar el públic. I jo que t'anava a preguntar, tu has parlat de música house, has parlat de música rumbera dels 80-90, quins estils de música creus que estan dominant ara el panorama musical? Mira, ara fa un any em va pujar molt fort el funky brasiler. Funky brasiler? No, ni idea, no tenim ni idea. Bueno, potser he escoltat alguna i no sé què és funky brasiler, també t'ho dic. Ni idea. Clar, l'ha ajudat molt a pujar al TikTok, perquè són cançons amb molts els baixos molt forts, uns ritmes molt marcats, és com una evolució del reggaeton, doncs és una evolució que ha fet, diguéssim. I, estem amb aquesta... És la música que està de moda ara. Exacte, que ara està de moda per a gent jove, gent internacional, és una miqueta el que està ara actualment. Però la música és viva i potser en un lloc està de moda un estil, en un altre lloc és un altre, o sigui, és una cosa molt, molt important. Per exemple, una anècdota que explicaré, vaig anar a punxar a Girona, a la Mirona, són 2.000 i pico persones, una discoteca molt guai, i punxo i fico cançons de dembow, ¿vale? I la gent no balla. I dic, per què no balla? Claro, les cançons de Batllà, aquí funciona a Barcelona, però a Girona no. Són 100 quilòmetres de distància, no és me'n vaig a Pequín. Bueno, investigo i és perquè la gent no es toca. Per al caràcter de la gent de Girona és molt més distant, no té el contacte físic. Això implica que... cançons d'arrimar-se, doncs aquestes no agraden. Exacte, les d'arrimar-se no funcionen tant com unes altres de saltar, ballar, cantar, ajuntar-se, fer colla, allò ho tenen molt més present. Aquest tipus de cançons funcionen molt més que les de romança, d'apropar-se. És curiós, però és per persones, o sigui, la música afecta les persones. O sigui, imagina't, estem parlant de que res, això és Girona, no estem parlant d'un altre país, d'una altra regió, sinó que estem parlant de que és Girona, que no és... Això, si te'n recordes, Albert, va venir en aquests micròfons també a l'humorista... Correcte, com es deia? José Alba, és un humorista, i ens va explicar també els tipus d'humor que ell havia detectat anant per Espanya. Diu, però és que no estem parlant de l'humor de Barcelona versus l'humor de Sevilla, sinó l'humor de Barcelona versus l'humor de Tarragona. Sí. O sigui, ja canvia, ja veus que el mateix acudit no l'encaixa de la mateixa manera a gent, i amb la música és igual, al final depèn d'on t'has criat, depèn d'on has viscut i com és la gent, doncs canvia tot molt. Una pregunta, doncs això, us convidem a veure el capítol del José. Sí, si no l'heu vist el capítol del José, veieu-lo, que és superinteressant. Està molt interessant. Et volia fer una pregunta, Àlex, i és també, creus que dintre de la música que ho està patant més ara, el reggaeton està caient una mica en picat? Perquè jo sóc de l'època del reggaeton i a mi el reggaeton era el que m'agradava quan sortia a festa, i ara veig molt trap, molta música més urban, que li diuen, que no sé ben bé a què es refereix, perquè quan escolto una cançó que és urban i escolto una altra no veig la semblança. Igual que amb el reggaeton sí que veies un fil conductor, ara no ho acabo de veure. Creus que el reggaeton ara està caient, deixant pas a altres estils musicals? Totalment, o sigui, el gènere reggaeton urbà ha mort. O sigui, el màxim exponent Bad Bunny, per exemple, que ara està molt a la boca de tothom, ja no fa cançons en urbà. Fa salsa, fa trap, fa altres coses, però reggaeton ja no. Jo crec que el 2022-23, postpandèmia, quan tothom va sortir, va ballar i després va haver-hi un canvi generacional molt bèstia. També molt interessant parlar del tema de la pandèmia, quan
Jo vaig punxar després del Covid, havia gent que mai havia sortit de festa, tenia 20 anys, perquè havia estat 2 anys en confinament, havia tingut 18 i no tenia aquella experiència. I dius, és que m'han robat els 2 anys bons, els anys de 18-19, quan més surts, quan més explores, quan més aprens. I és com, uau, sí, són gent que tenen 20 anys, que en teoria tenen que tenir una experiència, però no la tenen. És una cosa molt, molt curiosa que vaig aprendre. Sí, el tema de pandèmia també va afectar, en aquest cas, en els nits de la música. Vull dir que hi ha gent que els va privar de no sortir a festa, ostres, aquests 2 anys que ens van robar, no? I és curiós. També parlar de la situació de l'oci nocturn, aquí a Sant Boi, per exemple, o en general a Catalunya o a Espanya, que estem en una tendència a la baixa. Cada vegada hi ha menys establiments d'oci nocturn, discoteques, bars musicals, els estan tancant per diferents motius. També és molt complexa i és per detallar en temps. Un motiu, hi ha una baixada de la demanda, la gent jove ja no surt, fa altres plans més saludables, al gimnàs, es cuida més, no té l'oci nocturn, aquella necessitat, i també els organismes i entitats busquen una reducció, ja que l'oci nocturn afecta a un entorn i tenen com unes polítiques per anar reduint aquest oci nocturn. Aquí, per exemple, a Baix Poble, antigament, a 2018, teníem aproximadament uns 9-10 bars musicals. Ara tenim 4 i té pinta que tindrem 3. Sí, la Masia... Baix Poble per la nostra audiència és Sant Boi antic, el casc antic. El casc antic, correcte. Bueno, són números que no ens anem molt lluny, sinó ens anem aquí, i és alarmant, per mi és alarmant per dir, ei, és que no tindrem establiments on passar-nos-ho bé, on disfrutar, on prendre alguna cosa, estarem a casa amb el mòbil i amb la tele i sense socialitzar, o tot digital. Ojo. Aquí hi ha 2 temes, perquè és l'oci nocturn vist com algo perjudicial, és a dir, la concepció que tenen la gent de l'oci nocturn, i després les polítiques que es duen a terme també per tancar o per clausurar aquesta oci, tancant bars, prohibint festes a segons quins llocs i potser tancant també... Però no fotem, és una vergonya, perquè realment, o sigui, la gent aquesta que critica l'oci nocturn, després igual es foten no sé quantes cerveses al dia, o es fumen 2 paquets de tabac o alguna cosa, doncs potser et perjudica més aquells 2 paquets de tabac al dia que t'estàs fotent que no sortir al cap de setmana una estona, ballar, prendre't un parell de cubates i tornar-te a casa teva sense més. Però bueno. Jo us vull donar unes declaracions que són una miqueta dures, però jo crec que als organismes hi ha poca intenció de suavitzar l'impacte de l'oci nocturn. Per què? Argumento. Salamandra, actualment, la gent per sortir a fumar surt al carrer. Fa soroll, molesta els veïns, això és obvi. Salamandra presenta un projecte per fer una terrassa interior. Porten 4 anys denegat. Sala Wolf, mateix, tenen una terrassa, tothom surt al carrer, fa soroll, proposen fer una terrassa tapada, sense sonorització, per reduir l'impacte dels veïns, perquè els veïns cada vegada s'apropen més a la discoteca, perquè cada vegada es construeixen... On era un polígon, ara s'està construint vivenda. És lògic, o sigui, estem creixent, però es tenen que adequar als locals i es tenen que donar llicències per adequar-los i no molestar. En comptes de tancar-ho, és adequar-ho i fer que el nou sistema actual funcioni. És que clar, cada cop són més persones i és inevitable construir edificis en llocs on ja abans o antigament on actualment també hi ha entrades de festa. Però joder, si veus que la pròpia discoteca està posant de la seva part perquè és la primera interessada, o sigui, no volen que hi hagi queixes que l'obliguin a tancar o que li vinguin multes després per molestar, doncs diuen, mira, em gasto els calés, insonoritzo, poso aquí perquè la gent pugui fumar i així ja no surten a fora i potser també faran una mica de soroll, però menys que si surten al carrer. I ve l'Ajuntament o qui sigui, a qui li toqui dir sí o no, i normativa no. Ostres. Clar. També no es donen llicències de bars musicals, aquí a Sant Boi, per exemple, aconseguir una llicència d'una discoteca és extremadament complicat, per dir impossible. O sigui, no és un mercat lliure, o sigui, les discoteques són les que són i això fa una miqueta d'oligopoli o monopoli, de dir, cuidado, sí, cada vegada estem baixant l'oferta, però aquesta oferta s'està fent més forta. Ojo. També hi ha discoteques que, és a dir, que competeixen entre elles, no? Perquè a vegades obren una al costat de l'altra i dius, a quina vaig? Aquesta o aquesta? Pues potser que tinguin millors preus o com va la cosa?
no hi ha competència, per el que t'he dit, o sigui, no es pot obrir una discoteca al costat de l'altra, o sigui, són les que són i competeixen entre les que hi ha una oferta més barata i serveis pitjors, millor serveis i que preus més alts, bueno, cap i la fi, cadascú juga al mercat, per exemple, la zona d'Alta, la zona d'Aribau, la zona de Barcelona, on està Bling Bling, bueno, totes les discoteques pijas, diguéssim, doncs juguen a això, a totes les persones que viuen per sobre de Diagonal, que tenen calés, volen sortir de festa, volen demostrar me'n va bé la vida, doncs van cap allà. En canvi, hi ha altres discoteques que juguen més amb el públic general, Apolo Ramataz. Bueno, és molt interessant fer un anàlisi de mercat de l'oci nocturn, que també és interessant saber on falten necessitats i on sobren. Al cap i a la fi, com us explicava, l'oci nocturn també és un negoci, és una part de l'economia i és molt interessant la seva gestió i la seva optimització. Sí, a veure, jo ja et dic, home, hi ha discoteques per rics i discoteques per pobres, però evidentment les discoteques moltes vegades pues, tenen aquest hàndicap de que dius, ostres, aquesta discoteca que està ja situada en aquell barri alt tenen uns preus determinats i aquesta que està més en aquest barri pues, té uns altres preus. Clar, evidentment la música i el DJ potser seran els mateixos. Clar, ja és un mix, no? En aquest sentit. Sí. Volia tornar al tema principal, que ens hem desviat un moment, de DJ. M'agradaria saber quina és la diferència entre un DJ i un productor, perquè moltes vegades escoltes DJ, productor musical, tal, i a vegades ja no saps si t'estan parlant del mateix o són conceptes diferents. El DJ és el que fica música. Com us he dit, té unes cançons i les mescla, les cuina i després mostra el seu producte. Que les mescla allà en directe. Exacte, però ja ho ha practicat a casa i ja sap de quina manera mesclar-les. Bueno, això és l'experiència de cadascú. O sigui, hi ha gent que té que practicar-ho molt, hi ha gent que és més natural, però sí, o sigui, sap ara ve la gozadera, després el lanzaco duro i luego el barabaré. Dic cançons a l'atzar. I després el productor musical és el que crea les cançons. És el que agafa les cançons, les modifica, va escoltant repetint la cançó, i si canvio aquest toc de bateria, si canvio aquesta melodia, i si faig aquest arreglo, i treu una cançó. Després aquesta cançó se la passa al DJ i el DJ la posa en directe. Per què és tan important aquesta figura i normalment donar confusions que és unida? Perquè els DJs ha arribat un punt que estan una miqueta menospreciats i si no tenen un bon producte, com us dic, si no tenen bones cançons, no es donen aquest valor. Per això a nivell alts necessites que siguis productor també, o sigui que facis les teves pròpies cançons i que les posis. O sigui, és com un compositor i un músic. Un músic és el que toca música, el compositor és el que crea música. Coses diferents. I quins són els tips, segons tu, per ser un bon DJ, no? Perquè has dit abans que estava com infravalorat, no? Una miqueta. Quins són els tips que ha de seguir un bon DJ per fer bona música? Bueno, hi ha molts atributs que té que tenir i també segons el tipus de DJ que tu vulguis ser, també l'estil. Hi ha gent que, ostres, electrònica és molt diferent a comercial, patxanga, urbà també és, o sigui, segons el que tu t'especialitzis tens que tenir uns atributs uns altres, però per mi personalment són ganes i il·lusió, tens que transmetre. Com diries, està a Spotify, estan en plataformes que es treuen la feina entre cometes, sí però no, o sigui, la persona humana té un valor increïble, o sigui, una persona ballant, animant, el carisma que té aquella persona no s'ho podrà treure una màquina i és molt important que el DJ no sigui una màquina, sigui una persona, molt important, i que i això, i contesti a les peticions, parli amb la gent, siguis amable, vinga va, animis, agafis el micro, donis un plus a la música. O sigui, està la música, està la secció de música i després el DJ que amb la seva presència i amb el seu bon rotllo aixeca el... Per tant, diem que no és únicament venir, posar la música, sinó que també a més és animar la festa, que és el que fa realment un bon DJ. O sigui, la festa és bona, a part de per la discoteca i tal, perquè el DJ aporta molt en aquesta... El DJ és part fonamental. Correcte. I el DJ, Àlex, creus que per créixer a dia d'avui, què és més important, el talent del DJ o la marca personal que ell es treballi amb les xarxes socials, si té un logo, si té una manera de... Què és el que hauria de fer un DJ que ens estigui escoltant que vol anar creixent en aquest món? El més important és fer bones actuacions. Ja està. Perquè si tu treballes bé, es seguiran cridant. I si seguiran recomanant. Com qualsevol negoci, que per la fi, si tu fas bones magdalenes,
vendràs molt bones magdalenes, no? Doncs és el mateix. Sí, el màrqueting ajuda. Tenir un bon manager que et vengui bé, els contactes, o sigui, hi ha coses que t'ajuden, però si ets un mal DJ, punxaràs Tomorrowland o un gran festival o punxaràs una vegada i ja està, no contractaran més. Això és molt important. Per tant, diem que avui en dia també és més qüestió personal, no? És a dir, la gent que vol aportar el tema no necessàriament té que ser perquè un DJ de renom, sinó també pot ser un DJ doncs, normal, que amb la seva força de voluntat doncs, pot arribar a poder produir bona música, no? En aquest sentit. Sí, ara, si em permeteu, voldria fer la de pausa la publicitària que fem. No? Jo ja deia, aquest senyor no fa la pausa. Imagino que, Àlex, hauràs vingut amb gana perquè ara et hem fet venir a una hora que és complicada. Pues una cosa que et volíem donar, de part del Gra de la Vila, que és una tenda on venen fruites, verdures i també productes de proximitat, quilòmetre zero, que està aquí al carrer Girona, et donen això de part seva, que són aquestes rosquilles amb xocolata blanca. Molt bé, molt bé. Té molt bona pinta, això. Després, un altre regal que et donem, no sé si ho veus, tens aquí una tassa davant de la taula, que és de Copy Flash. Copy Flash, que aviat traurem el vídeo promocional. Traurem un vídeo amb Copy Flash i tens aquesta tassa per recordar-te que has vingut al nostre podcast i quan et prenguis el cafè pels matins te'n recordis que has estat cafè, en el millor podcast de Sant Boi. Em sabe a melón, no? Sabe a melón. Dic, ostres, un cafè sabor melón. Què més tenim por ahí? Doncs mira, no sé si ets molt de plantes, però tenim aquí un petit ramet que et dona... Som Doraemon. Moltes gràcies. Té linda, detalls en flors, i m'han apuntat el que és, perquè no... la càmera. Mira, aquí tenim, això l'Àngeles m'ho ha apuntat, que és molt simpàtica, i mira, tenim tamarindo, manzanilla, ginesta blanca, astròmenia, girassols i ranúcols. Això és el que tens aquí en el teu ram. Això ho pots posar directament amb aigua ja, perquè si treus una mica el paper ja tens allà les tiges, aquí o a casa, com vulguis. Molt bé. I ara queda ja l'últim regal, perquè diràs, ostres, amb tot això encara em donen més coses. Sí, hi ha una última cosa. Aquí no deixem de donar regals, aquí sempre dinamisme. I aquest és el regal random. Què passa? Que jo, ho explico moltes vegades, tinc una dona que es dedica al tema dels llibres. Llavors, casa meva està plena de llibres i tinc una estanteria plena que no m'hi cap res més i Wallapop m'ha ajudat a buidar una mica el tema de l'estanteria, però clar, segueixen sobrant-me molts. Llavors vaig pensar, ostres, en comptes de llançar-los, que és una llàstima, doncs vaig a donar-li als convidats un llibre, així els hi dono una segona vida i potser els hi agrada i se'l llegeixen. I a tu t'ha tocat A flor de piel de Javier Moro. Molt bé. Esperem que t'agradi i ens diràs si te'l llegeixes i si t'agrada. El regal de Sant Jordi anticipat, eh? Sí, sí. Exacte. Estem al mes d'abril i jo ho sabia i dic, li hem de regalar un llibre a mes d'abril, llibres 1000. Flors i llibres, m'agrada. Doncs ara m'agradaria parlar també una mica d'experiències personals de la teva carrera, perquè al final tu hauràs viscut nits màgiques com el Barça i també alguna nit que dius, ostres, avui si ho sé ni hagués anat aquí. Ens agradaria que compartissis una mica amb nosaltres, doncs una mica, per exemple, quina ha sigut la teva nit més increïble que dius, uah, és que aquesta nit la guardo en el fons del meu cor per sempre. Hi ha moltes, sí, és la part bona, i de bones, òbviament, i també cadascuna té la seva màgia, perquè com jo treballo en molts establiments, molts festivals, faig moltes coses, hi ha coses molt boniques, però per mi la clau de l'èxit és tenir davant gent que estimes. Quan punxes per amics teus, punxes per família, per algo que a tu t'importa, aquell esdeveniment és molt més gratificant, a cap i a la fi. I bueno, és la part més bonica, on he punxat al poble de Terol, a Calaceit, quan ningú em coneixia, vaig punxar un vermut, que sempre a la festa major era els mateixos dies, i vam fer un vermut un dia abans de les festes i va ser un exitazo, i la gent em parava pel carrer, jo anava caminant, paraven els cotxes, em saludaven. Ets el millor, tio. El millor, increïble. Les olives estaven molt bones. I jo flipava d'això, això té una implicació a la gent, això va bé per la societat, que la gent s'ho passi bé, que disfruti, que balli, que desconnecti, és molt important. O sigui, sempre a la feina, sempre preocupacions, sempre estrès, no estan fets per això. I el pitjor o algun que recordis que dius, ostres... El pitjor, que aquest dia... I explica'ns una mica el per què va ser el pitjor, perquè no té per què ser que tu fessis malament, sinó que potser l'ambient aquell dia era una mica... Clar,
sigui, pitjors hi ha... Jo sempre les coses dolentes les oblides, com qualsevol persona. Òbviament. El que explico és sobretot la infraestructura. Hi ha llocs que busquen DJ i no tenen els altaveus, no tenen la taula, no tenen... I dius, és que estic donant un servei pèssim. De poca qualitat. De poca qualitat, perquè això és molt important, el so, la il·luminació... O sigui, sí, posem música, però si no anem acompanyats d'això, nosaltres no llueixes. És impossible, no és impossible. Si ningú t'escolta, això, que baixi el volum de cop, que agafin i, bueno, ja te puedes ir, pero si queda una hora, bueno, sí, ya está, pero pots dir, bueno, muchas gracias, que vaya muy bien, fes la pròxima, coses d'aquest tipus, o problemes també econòmics de... Ja et pagaré demà. O bueno, quedes un preu i després et paguen un altre, tens que enfadar-te, però ja ho has fet i se'n van i bueno, com estan de festa, jijaja, o per exemple que et tanquin esdeveniments que per tu facturació és molt important i 2 dies abans m'ho fas per la meitat o res, perquè hi ha un que m'ho fa per un quart i després no, i et deixen penjat per un quart i ara què faig econòmicament, com pago l'alquiler, com... Perquè tu et dediques única i exclusivament al tema de ser DJ. Exacte. És una professió, com qualsevol altra. I és, bueno, hi ha situacions bastant complicades i bastant... El problema d'aquest feina, que per mi és molt... O sigui, soc molt professional i molt seriós, però hi ha altres que no és això. O sigui, per ells és el moment de desbauxa, no té la serietat suficient i bueno, total, i és un gran problema. Van una mica borratxet, no? Una miqueta pujadet i... Bueno, sí, bueno, i també passa el que passa. Hi ha una cosa de que, ostres, si jo treballant en l'obra o qualsevol ofici on tinc que currar-ho tant i aquest xaval passant-s'ho bé, ostres, es guanya la vida, treballa i tal, no, això no pot ser. Jo no li puc pagar això, o no puc... Hi ha un punt de maldat, d'envídia, no pot ser que... Però a veure, jo estic generant una quantitat de valor econòmic increïble, perquè jo ficant una bona sessió, el públic consumeix, ve més, hi ha més entrada, o sigui, estic generant un capital molt alt i no estic guanyant-ho tot, o sigui, el que munta la festa s'emporta la gran part i després es paga una petita part. Això ho tenim que tenir en compte, saps? Els DJs que es paguen per hores, com va la cosa? Depèn, no? Depèn de com el servei. Normalment, com tota feina, va per experiència. El que està començant no cobra el mateix, que té un gran impacte o gran... O sigui, el seu cartell, per exemple, David Guetta, el més conegut. David Guetta és molt conegut, vindrà molta gent cap a aquella festa. I aquest efecte trucada... El caché, no? Diguéssim. Aquest caché serà molt més alt que el noi que estigui punxant al barri. Bueno, això per una part. I després això per hores. Quantes hores, més, menys. I bueno, també és una miqueta oferta-demanda. Vull explicar que les noies tenen un caché molt més alt que els nois. Ah, sí? Perquè hi ha molt poques noies. A nivell top a Catalunya deu haver-hi 10 noies. A nivell alt, de comercial, nois 50-60 fàcilment. Oferta-demanda. No, doncs em semblen pocs, també, 50 o 60, a nivell Catalunya. Sí, no hi ha tant, o sigui, és un sector... Bastant inexplorat, potser, o bastant... Sí. Només a Sant Boi jo crec que us conec a uns quants, no sé, a 5 o 6, o sigui, a Sant Boi està al 50% del DJ de Catalunya. Bueno, però a nivell professional, o sigui, tu pots punxar, tu pots conèixer, però una altra cosa és que et dediquis professionalment a això i després que puguis arribar a despuntar. O sigui, és com el futbol. Sí. Jo, gent que juga a futbol coneixes un munt. Sí. Però jo tengo botas y chuto la pelota. Ja, però meterla ja és otra cosa. És jugar al Barça o jugar a nivell professional, doncs és el mateix. I alguna, que anava a preguntar, alguna anècdota surrealista que ens puguis explicar aquí amb el públic? Alguna cosa que diguis, hòstia, és que m'ha passat, he vingut... Vas saltar un dia en el públic, et van anar portant tots allà fins al final... Fent d'Spiderman o alguna cosa d'aquestes? Sí, hi ha coses que no puc explicar. Per començar. Això ja... Home, això ho diuràs tu. No. Això ho dirà ell. Hi ha coses que no puc explicar perquè... Ningú t'escolta. Ètica, ja, però... per ètica professional i també per... Són persones, a cap i la fi, el que passen, i hi ha coses bèsties que no... Que fora de càmera us explico, però dintre de càmera no prefereixo. Alguna cosa que puguis explicar dintre de càmera que diguis és surrealista, però bueno, això ho puc explicar. Una boda... Bueno, ja ha passat molt de temps, ja ho puc explicar, ¿vale? Una boda de segones núpcies, segona vegada, bueno, es casen, hi ha uns 47, 50, bueno, és la boda, pum, molt a tope, molta marxa, molta festa, desmunto,
i escolto, és que la nòvia ha vomitat, és que el suegro s'ha relliscat i s'ha caigut i s'ha fet mal, el portem a l'hospital. S'havia caigut amb el vomitat de la nòvia. Ostres. Sí. Coses així o... no sé, bueno... És que hi ha moltes, o sigui que per a fi cada nit passen coses. O per exemple, m'explicaven ahir, vaig estar treballant al Wolf, que un policia va perdre la placa. Com aniria el policia? Pobre policia. Objetos perdidos, un policia per la placa, o coses que... o per exemple, una noia que acabi bastant perjudicada, estava a l'escenari, al VIP, i bueno, dir-li, pren l'aire, pren una aigüeta, després entres. No, que no quiero. Això tu li deies. Sí. O sigui, tu estaves a la vegada punxant i a la vegada fent de cuidador. producció, estava al cap de sala i vaig dir, aquesta noia s'està caient, 2 vegades s'ha caigut al terra, pot trencar l'equip, va ficar la copa davant de la taula de DJ. Lo lògic seria fotre-la al carrer, però vinga, va, som benevolents, surt fora, pren l'aire, l'aigua i ja està. No. Bueno, a la seguretat la companya se li encara, se l'enfada i diu, ei, vas fora i ja està. El treu fora i comença a insultar els de seguretat. Es que es va calentant. Son unos ladrones, es que no sé cuántos, me habéis robado el bolso. I és que les amigues estaven de festa per la pista i havien deixat el bolso i les seves coses a l'escenari i s'havien anat. I va desaparèixer. No. I vaig tenir que buscar per tota la discoteca les noies, el vaig trobar i vaig dir, ei, sisplau, agafeu les coses, traieu-la fora, perquè és que està la seva amiga amb les coses. Bueno, traient-lo i... Bueno. Són coses que, això, són anècdotes que van passant dia a dia, que és l'operativa, però bueno, és bastant... I alguna vegada t'han tocat la taula de DJ? Han fet... Sí, apago? Sí, moltes vegades, i ficat la mà... Ficat la mà, no? Sí, i això, la gent demanant, també sí, va molt perjudicada, demanar cançons... Sí, que no entens ni quina cançó t'estan demanant, no? Sí. Perdona, quina cançó m'estàs demanant? Mira, encara que et volgués fer cas, és que no tinc ni idea del que m'has dit. Nosaltres, hi ha una psicologia que és sempre dir que sí. Perquè si tu... És veritat, això... Acabes de tirar una lanza... Sí. Jo moltes vegades he demanat cançons i he dit, sí, ara me la posen, i tu estàs esperant i dius, no és aquesta, i marxes a casa i encara no te l'han posat. Exacte. Que cabrons que són aquesta gent. Estratègia de DJs. Estratègia. Per què? Perquè tu quan entres a un establiment, per exemple, passes la porta, diuen que sí. Vas a la barra, diuen una copa, diuen que sí. Entres, balles, i dius, ara és mi momento. Jo ara tinc que agafar entre tothom aquí, tinc que anar al DJ, li demanaré una cançó i quan soni una cançó, ei, aquesta és la meva cançó, jo me sentiré especial i tothom veurà que jo tinc el poder per estar demanant cançons. I això no us agrada? Vale? No, esto és la psicologia del per què la gent demana cançons. Vale? Què passa? Si tu, en el moment que una persona demana una cançó i el DJ diu no, aquesta persona s'enfada, perquè sempre t'han dit que sí. Des de que has entrat fins que has demanat una cançó, tu que dius sí, endavant. I arriba un moment que tens un no. Si tu, en un estat que estàs de festa, estàs relaxat, estàs perjudicat, doncs que et diguin que no et dona com un mur. I això genera a gent agressivitat, a gent conflicte, a gent insistència... Bueno, en canvi, si tu dius que sí, vale, ja ho he aconseguit, ja he fet totes les proves que tenia que fer psicològicament en aquest establiment, doncs tiro milles, si m'ho passo bé, desconnecto, m'ho ballo, doncs no sona la meva cançó. I per això sempre els DJs diem que sí a les peticions. També peticions, hi ha coses que es poden encaixar, hi ha coses que no. Hi ha coses que, ostres, doncs no havia pensat en aquesta cançó, que guai, doncs encaixa. Hi ha altres que dius, no, no sé, per exemple, és molt típic sevillanes. Una sevillana són de 5 a 6 minuts i no la pots tallar, perquè la primera, la segona, la tercera i la quarta. Que inclou, o sigui, està 6 minuts hipotecat o enganxat amb un públic que potser tu balla, potser no, hi ha un altre públic que dirà 6 minuts aguanten això, me'n vaig. És un risc. Per això jo, per exemple, les sevillanes és un tema que ho deixo pel final, ho deixo per algun moment que veig que ara m'encaixa, o la gent va a la barra o la gent surt a fumar perquè obre la discoteca per fumar i m'ho demanen i és un grup molt gran que ballen d'això, vinga, un exemple. No, és que tens tota la raó, perquè jo he sortit de festa i jo recordo nits on cada cançó que sonava m'encantava i tot i que estava cansat pensava no, jo d'aquí no marxo fins que tanquin. I hi ha hagut nits que potser quan comencen a sonar-te 15 cançons seguides o que duren molt, que no t'agraden i ja estàs cansat, és com que penses
marxo. O sigui, és una manera també de que si tu no deixes que cançons que veus que no funcionaran et tallin la nit, la gent no marxa perquè tu et paguen al final per tenir la discoteca plena i amb la gent passant-s'ho bé. O sigui, al final tu ets el reclam. Bueno, sí, hi ha 3 influències que t'afecten a ser DJ. I és un, personalment, els gustos personals. La gent que diu, no, jo pongo el que me gusta i ja està. O no, jo fico tot el que em digui, això és un factor. Un altre factor, el públic, el que parlàvem, si el públic respon o no respon. I hi ha un altre que és el més important i és la direcció. La direcció de la discoteca, el bar musical, establiment. Perquè potser et diuen, no, músiques en català. No, pues només reggaeton. O no em pots ficar reggaeton. O hi ha com unes directrius que ocorren. I a vegades que hi ha un públic que està acostumat a que aquell local, aquell establiment, soni això i de cop no sona, s'enfada. No és culpa teva com a DJ. És culpa del directiu que t'ha dit, ei, jo vull això perquè jo vull portar a la gent aquest estil de música. O vull fer una línia musical diferent, o tal grup no m'agrada la rumba perquè em porta no sé què, no m'agrada no sé què. És el teu negoci, o sigui, que a fi és un treballador, vas, treballes i el que et diguin, com el cambrer o qualsevol persona de seguretat o el que sigui. I això és conviure aquestes 3 coses per encaixar a públic, direcció i personal, gustos personals del DJ. I algun moment en què has viscut en aquest... Jo entenc que treballes de nit, clar, evidentment treballes de nit. Llavors, el que jo volia preguntar també, com a curiositat, perquè sempre que hem parlat i sempre que hem estat parlant del tema de la teva feina, sempre m'ha semblat com curiós, no? El tema de que com gestiones tu la teva vida personal a nivell de nocturna, és a dir, a quines hores te'n vas a dormir, a quina hora plegues, què fas? Perquè... Pregunta molt interessant, personal i molt guai. Per sempre parlen del personatge. O sigui, jo dic que els DJs tenim l'alter ego, que en el cas és Àlex Grués, i llavors està l'Àlex Grueso. O sigui, són 2 persones. Li vam donar el sobrenom nosaltres, eh? Sí, Albert és el... Aquí poso una medalla jo. Una medalleta, sí. I bueno, el dormir és complicat, perquè, sobretot a l'estiu, perquè fa calor, hi ha molt de soroll, les finestres estan obertes, quan arribes és de dia i et costa més dormir. A l'hivern és més fàcil dormir i també com quadres tot això que dius, sobretot si tu treballes molts dies de nit, quan vols fer el canvi a dia és impossible, costa molt. Hi ha gent que fa esport, hi ha gent que pren això pastilles per dormir, bueno, hi ha diferents coses per intentar fer el canvi. També una altra tècnica és no dormir, o sigui, per exemple, el dissabte te'n vas a dormir a les 7-8 i el dilluns tens que anar a treballar al teu treball de dia. Doncs el diumenge dorms 4-5 hores, de manera que a la nit del diumenge tens ganes de dormir, però el diumenge no pots fer coses físiques, ja que estàs molt cansat, bueno, una cosa treu l'altra. Sí, és dur. També el món no està pensat per la gent que treballa festius i de nit, això és un gran problema. O sigui, jo crec que hi ha molt egoisme de que l'horari és de dilluns a divendres i tothom treballa així, veïns, obres, convivència en general, i és, sí, nosaltres com a oci nocturn no tindrem que molestar els demés, però també la gent que treballa de nit també tenim dret a descansar, igual que és el que ens demanen a nosaltres com a oci nocturn. Totalment. Això no està pagat, perquè molta gent es queixa, no, és que clar, és que no em deixen dormir per la nit, ja, però i el que necessita dormir durant el dia, què passa? Que durant el dia no hi ha límit de decibels ni res d'això. O sigui, tu si truques a la policia que no puc dormir et diran, bueno, t'has d'aguantar perquè és de dia. Clar. I això no hauria de ser així, perquè tu tens dret, també tu treballes de nit, no perquè ho escullis, sinó perquè és quan hi ha la feina. Clar. Les festes són de nit, majoritàriament. I és un sector que treballa molta gent, cambrers, seguretat, neteja, també emergències, policies, bombers, o sigui, els horaris de nit, aeroports, o sigui, la gent treballa a totes hores, o sigui, no és una cosa això d'un horari fixe o vacances, o també quan hi ha vacances i en dies festius treballes molt. Per mi els pitjors dies és Nadal. Per què? Perquè tens els diners familiars però treballes de nit i és a nit de Nadal, Sant Esteve, i després si cau en cap de setmana és horrorós. Són 5 dies treballant a tope i dormir un poc perquè tens compromisos familiars, però bueno, és part de la feina. Com jo dic, la passió et supera i dius, val la pena. I la conciliació familiar amb el pare, la mare o la parella? Bueno, també trobes gent del teu sector, o
o sigui, els teus pares tenen que acceptar, és part de, Sí, de la part de feina, la teva feina. però acabes buscant gent del teu sector, com la gent de l'aeroport, per exemple, que també treballa festiu, acaba estant amb gent del sector, amistats i tot, perquè és quan, per exemple, per mi, el dilluns és el dia de descans, és el dia de fer oci, d'estar amb la parella, bueno, hi ha gent que el dilluns és el pitjor dia, per mi és el millor dia de la setmana. Clar, perquè ells, evidentment, tenen el cap de setmana a tope i el dilluns pues, prenen per descansar. Què et sembla, Albert, si fem la teva secció, aquesta tan xula Home, que t'has jo preparat? la tinc aquí preparada per si la voleu escoltar, si la voleu... Volem que ens la recitis a l'orella, sisplau, amb veu sexy, amb aquesta veu sexy. amb veu sensual, no? Aviam, doncs comencem la secció. Intentaré no allargar-me massa, jo sé que m'enrotllo molt, però intentaré... 10 minuts els tens, tranquil. Vale, són les 7? Vale, vinga. Aviam, les seccions que jo faig, per entrar una miqueta en dinàmica, són més aviat tirant a històriques. Sempre que la gerència professional, o sigui, la trajectòria professional, doncs sempre tiro a la història. Jo he buscat coses que m'han sussurrat a cau d'orella, sobre DJs de la història. Llavors, el primer DJ de la història, segons el que m'ha sortit o el que he pogut buscar, és un senyor que diguéssim punxava als anys 60, conegut com el Rei Newby. No sé si et sona, si el coneixes, et sona o alguna cosa d'aquestes, no sé si, bueno, era un senyor que als anys 60 punxava i que se li va acudir d'alguna manera doncs barrejar una miqueta el disc de vinils que hi havia, perquè penseu que en aquella època no hi havia música digital, sinó que tot era en manual. M'agradaria haver vist l'Àlex en l'Àlex aquella època, aviam com s'apanyava. Sí. A veure com se les apanyava. Bé, com parles, o sigui, teníem dos plats i anaven canviant, ficaven una cançó sí, i ficaven l'altra. Però eren persones que tenien molts calés, perquè tenien dos plats. Era un luxe. Normalment el que feien és portar cadascú, feien una reunió d'amics i jo porto un plat i un altre plat i porto els vinils de cadascú, però eren persones, com dic, als 60 es tenien que comprar la música, es tenien que comprar els equipaments i normalment el que feien a altres zones, com bueno, parlarem més endavant, que utilitzaven un plat i anaven canviant de vinil al disc, anaven canviant el disc i anaven fent coses entremig per amenitzar aquests silencis, i així és com va sortir el DJ. Com dic, no és canviar cançó, sí, és important canviar cançó, però també és com omplim aquest espai, com fem un plus per al moment que hi ha silenci. Clar, penseu que moltes de les músiques que es feien en aquell moment es feien a través també de la ràdio. Les sales de ball pròpiament com a tal bueno, sí que existien, però no era l'enfoc que se dona avui actualment, sinó que es parlava a través de la ràdio i amb la ràdio agafaven el vinil i el punxaven. Vosaltres actualment teniu un avantatge que aquelles persones que vivien en aquella època no tenien, i era que teniu música digital. Els vinils pesen, i quan havien de portar vinil per canviar de cançó hi havia caixes que pesaven fins a 20 quilos. Imagineu-vos aquella persona anant fins a la ràdio, deixant el trastos i tot de vinils allà penjats i havien d'anar canviant. Llavors crec que és un avantatge i també una curiositat Perquè ara com treballeu, Àlex, amb Spotify, amb quina eina utilitzeu? Quina eina utilitzeu més? Jo personalment utilitzo una eina de pagament i tens això, música il·limitada, busques totes les cançons originals i amb aquest pagament es paga els royalties als artistes, val? I la part bona, com dic, és il·limitat, o sigui, tota la música pots utilitzar-la, és un avantatge brutal, i a part estan els remixos, estan cançons variades i millorades, també a la xarxa. Bueno, la veritat és que hi ha 1000 possibilitats i és el que s'ha passat una miqueta amb les xarxes. Ara, hi ha tanta disponibilitat que les cançons no es disfruten, és com el TikTok, és una cançó, una altra, i ara és una cosa que, bueno, més endavant després de la secció us volia explicar, que la cançó ara cada 30 segons es canvia de cançó. Abans eren cançons de 3, 4, 5 minuts. Correcte. Ara 30 segons, o sigui, fiques 4 vegades més cançons que anteriorment, o sigui, tens que anar molt més a tope. I és això, abans es disfrutava molt perquè tu ficaves una mala cançó i et penalitzava 6 minuts. Tens que tenir molt cuidado quina cançó ficaves, quina no. Ara no, ara com fiques tantes, és igual. Si t'equivoques no passa res. L'important és que vagi ràpid. Hem guanyat amb rapidesa i amb eficiència. El salt que es va produir de la ràdio a les discoteques, com a tal, és a partir dels anys 70, amb l'auge de la cultura, i sobretot amb ciutats com Nova York. Nova York va triomfar molt el tema de les discoteques,
i va ser doncs, un referent. La ciutat aquesta de Nova York va ser un referent bastant important. També van introduir el beat matching. Sí, també a part de New York, també Chicago, on va sortir el House, que a la fi va agafar cançons del col·lectiu Els Negres, del jazz, el soul, el funk, totes aquestes amb molta energia, amb molt moviment, amb molt sentiment, i també van agafar el funk, per exemple, és repetició del jazz, o sigui, agafar una estructura i repetir-la. I això va sortir el house, el techno, van evolucionar diferents estils molt interessants, i com dius, el beat matching el que es permet és unir cançons, beat és cop, sí, exacte, barrejar, matching, no? Sí. Unió, és unió dels cops. Si quan una cançó té un compàs, té uns cops, pues tu tens que unir-lo amb la següent cançó, que aquests cops, aquest ritme sigui el mateix. Que no es trenqui el ritme. Que no es trenqui el ritme. D'aquesta manera les dues cançons s'uneixen i es permet mesclar, unir una amb l'altra i fer la transició d'una cançó A a cançó B. Això és un art també, és molt important. Unir cançons i que totes estiguin totes acompassades, o sigui, amb compàs. I després tens que tenir, parlant més tècnicament del punxar, tens que tenir en compte la velocitat. Una cançó va molt ràpida, una altra que va molt lenta, és molt complicat unir-la. I també la tonalitat, que és la primera nota que sona, si és compatible, bàsicament, diré ràpidament, amb l'altra cançó. Si és compatible, aquesta unió és molt més fàcil. En canvi, si està en harmonia, si no està en aquesta unió, són molt dispars, aquesta unió no quedarà bé. I bueno, ja per acabar la secció, una miqueta anar tancant aquestes curiositats històriques dels DJs. També he trobat que, evidentment, els DJs en aquell moment no eren tan importants, és a dir, es prioritzava més la sala, o sigui el ball, que no pas la cabina del DJ. En aquell moment sempre eren potser més actors secundaris. Van prendre més relleu a partir dels anys 80, 90, a partir de música electrònica, tot això. Evidentment, el vinil era el que manava, ja que he dit abans, aquestes caixes de 20 quilos amb vinils allà, tot portant. Llavors, el DJ, evidentment, és un creador de tendències. Entre els anys 70 i 80, si un DJ posava un tema, funcionava molt més en pista, doncs podia convertir-se en un hit i que sonava molt més abans a la ràdio. Si el DJ triomfava i posava una música que era bona, doncs aquella música després es podia posar a la ràdio. Això és molt important perquè, com deia abans, la música es comprava i la gent era col·leccionista de música i anava a Anglaterra o a alguns països a buscar la música, comprar-la i portar-la, que això feia que, ostres, a tal hora tal DJ ficarà una cançó nova, anem tots a mirar-ho perquè és nova, ja en sabem la cançó perquè són les mateixes cançons, les mateixes 50, 20, la caixa aquesta sonarà, l'únic que pots canviar és l'ordre, la manera de ficar-ho, però aquesta capsa sonarà. I si fiques una capsa, fiques un disc nou, anem a veure que és algo novedós. Ara tot és nou, tot que ser nou, tot que ser fresc, té que estar molt més ràpid, l'hàbits de consum ha canviat moltíssim. Sí, a mi em fa una mica de fàstic això, la veritat, perquè jo penso que potser tu et curres molt, imagina que ets un artista i fas una cançó que et tires mesos, potser anys fins i tot allà intentant perfeccionar cada nota, cada paraula que dius, la lletra, o sigui, tot, a l'embolcat de tot, i llavors quan ja ho tens ho poses en circulació i a lo millor és un èxit com a lo millor ningú et fot ni cas, que ja a lo millor ja dius, després de tant d'esforç ningú em fot ni cas, però fins i tot si tens èxit és que és un èxit molt efímer, perquè és que dintre d'un mes ja escoltaràs gent dir esta canción es vieja, i tu dius però si fa un mes? Però tu saps tot l'esforç que hi ha darrere, aquesta persona no ha fet aquesta cançó perquè tu gaudeixis de la cançó un mes, i això és el que diu l'Àlex també, que els DJs ara poseu cançons de 30 segons i coses així, perquè la gent necessita dinamisme, la gent és me canso rápido de esto, dame otra cosa, otro estímulo, i la veritat això a mi em fa una mica de fàstic. Jo penso que està bé que no siguem com abans, potser cançons de 6 minuts pues, és too much, no? Però una cosa és que 6 minuts sigui massa, però 30 segons és massa poc. Potser és massa poc, que potser està bé per les festes, per amenitzar-ho i potser és el que funciona, però no pot ser que ens cansem tan ràpid de les coses. Estic totalment d'acord. I jo com a artista el que he canviat una miqueta de filosofia, perquè ostres, t'agobies de dir és que no acabes de fer coses guais, però el problema és tens que pensar quina és la clau de l'èxit, quins números són èxit per tu,
Són 1.000 visualitzacions, són 2.000, són seguidors a Instagram, són 1 milió, 2 milions. Això et canvia la vida? No, un número no et canvia la vida. Canvia la vida les coses que tu fas, els productes que tu fas. Que tu facis una bona música, que facis un producte i que tu estiguis content, és l'important. El més, si arriba, arribarà. Ostres, he donat en la tecla, perfecte. No, segueixo fent, bum, bum, bum. O sigui, per què volem èxit constantment? Per què necessitem aprovació de tothom? Exacte, sobretot l'aprovació. O sigui, volem aprovació i números. O sigui, que, necessito ser famós, necessito ser... No, tens que fer coses que t'agradin a tu, que disfrutis i diguis, ostres, aquest és un bon producte per mi, m'agrada això. Tu t'ho estàs passant bé fent de DJ? Quan estàs allà a les festes, a part de treballar, sents que estàs fent que s'ho passi bé la gent? Això és èxit. Clar, per mi és això és èxit. Perquè jo, per exemple, ara, què em quedaria? Gira internacional, ¿vale? I m'han proposat coses de gira internacional, però dius, és que el preu que estic rebent és una miqueta més, però no em compensa estar tot un cap de setmana fer una gira a qualsevol país estranger per una miqueta més, perquè a mi, anar amb els meus amics, estar amb la meva família, val més que aquest una miqueta més. I l'únic que és aprovació social i, ho estàs petant. No, jo ho estic petant anant a dormir cada dia a casa meva, treballant del que m'agrada, disfrutant, fer feliç a la gent, és el meu objectiu. Això és l'èxit. Però funciona, però tristament funciona així en el cap de la gent. O sigui, per exemple, tu em preguntes, tu creus que aquest podcast és un èxit? Per mi sí, perquè estic amb els meus amics fent una cosa que m'agrada, parlant amb gent interessant, de temes interessants, després ho penjo a xarxes i després em sorprèn cada dia de que hi ha gent que a vegades em diu, ostres, vaig veure el programa aquest que vau fer amb el DJ o amb el tal, que va estar xulo, tal. Igual no m'ho diu molta gent, però m'ho diu gent que a vegades ni m'ho espero. O sigui, gent que dic, ostres, tu mires el meu podcast? I em comença a parlar de coses que dius, no ha vist el vídeo d'Instagram, se l'ha escoltat sencer. I a mi això em fa una il·lusió que t'hi cagues, tot i que no guanyem diners amb això ni res, però per mi això és èxit. O sigui, per mi això val la pena, a mi això em dóna ganes de fer un programa més i un programa més i un programa més. Clar, i és el que et mou i el que et dona il·lusió de viure. O sigui, també el no treball, el no fer res, jo crec que també és algo molt dolent. Una cosa que nosaltres som éssers humans i estem fent coses, tenim que estar actius. O sigui, jo per exemple, quan abans treballava només d'autònom, què passa? Teníem èpoques d'estiu o de Nadals moltíssima feina, quan parlàvem abans de conciliació de treball i vida personal. I hi ha èpoques que anava fins a dalt. Per exemple, he fet un desembre amb 32 actuacions, només de 31 dies, i després fer febrer o març, que és un mes fluixet, i fer 4. Com físicament, econòmicament, mentalment assimiles estar sempre a casa i treballar 4 dies o estar sempre fora i descansar 4 dies? És un canvi molt bèstia. En canvi, ara el que busco és una estabilitat, aquests picos hi hauran i hi ha, però mantenir una miqueta més la constància. Això t'ha afectat, per exemple, a l'hora de la relació amb les parelles que hagis tingut? No, perquè el que parlava, sempre he buscat gent que m'entengués. Del mundillo, no? Bueno, que m'entengués el meu... O sigui, que em volgués com la persona que soc. Si vols estar amb mi, aquest és el que hi ha. Com jo entenc que jo si tinc que estar amb una persona, aquesta persona té unes coses. Ei, jo tinc aquestes qualitats, jo em dedico a això, jo faig això, ho vols o no ho vols, saps? És que és lògic. I ara m'agradaria obrir un meló també, perquè sempre el tema de la festa i la nit s'ha relacionat també molt amb les begudes alcohòliques, amb substàncies estupefaents, tal. Tu creus que realment hi ha una relació entre les dues? És a dir, tu que al final hauràs vist molt més... Jo he sortit bastant de festa, però segur que molt menys que tu, perquè al final tu t'hi dediques a això. Llavors, tu veus que hi ha una tendència també creixent al consum d'aquestes substàncies, que la gent ho relaciona d'alguna manera com que van de la mà, és a dir, que no pots sortir de festa sense beure alcohol o sense prendre substàncies? Jo crec que ara actualment hi ha una baixada de la tendència d'ús de drogues o alcohol, com us he dit. La societat s'està cuidant molt més i és una cosa molt positiu, perquè jo el que vull és que la gent s'ho passi bé, no que es destrueixi, són coses diferents. I també jo el que vull fer una reflexió de per què utilitzen aquestes drogues. Perquè no, la gent es droga, la gent beu, però per què? Jo el que penso és perquè et fan falta, perquè la teva societat, el teu entorn et diu o necessito evadir-me, tinc una situació personal horrorosa, tinc una situació econòmica horrorosa, jo el que necessito és que cada cap de setmana
beure, drogar-me, prendre alguna cosa per evadir-me del Sí, meu per món. durant Però no- una estona sí. no pensar en res i ser feliç. Clar, i el problema no és l'alcohol, les drogues, sinó és que tenim una societat que necessita això. Tenim que arreglar-ho, aquest problema d'arrel. Però per què, o sigui, és a dir, per què drogar-te quan si tu et passa bé sense haver de prendre ni alcohol ni drogues? Realment, jo per exemple, m'ho passo bé sense haver de fer res de tot això. Simplement escoltant música o estant amb els meus amics, ja m'ho passo bé, no cal anar amb aquest punt. Ja, però bueno, és una mica jo crec el que diu ell. Al final, si les teves amistats sí que prenen d'això, d'alguna manera Estàs obligat, no? La pressió social. Hi ha la pressió social, igual que si tots els teus amics fumen, També. molt probablement, igual tu el primer any no, però si vas mantenint aquests amics al llarg del temps, en algun moment agafaràs un cigarro i li donaràs alguna calada. I després això que diu ell també, de si tens un mal moment personal, no sé, estàs passant per un batxe a la teva vida perquè no sé, has perdut algun familiar important, alguna cosa, a vegades tens aquest moment de debilitat que et pot fer caure en això i si això, que no, jo per exemple no ho he provat mai, però si et fa evadir-te i durant unes hores o alguna cosa no hi penses en això i només et surt que riure i passar-t'ho bé, doncs llavors el teu cos d'alguna manera et fa pensar que això és bo, perquè tu dius, ostres, si jo no prenc res, jo en el meu dia a dia estic fet una merda, però mentre em prenc això doncs estic feliç, llavors suposo que això és el que fa que ho Busques prenguin. la felicitat a través de les drogues o de la... Jo, Sí. per exemple, Pensava que ho està confessant, Havia dit jo i ha fet una pausa. per exemple, al cap de setmana, la Setmana Santa, tothom se'n va de vacances i l'oci-nocturn a Barcelona baixa, lògicament. Però sempre hi ha gent, sempre es queda. Qui es queda? El que socialment no té una segona residència, no té la possibilitat econòmica, no té el temps, o té que cuidar els avis perquè no té recursos per una residència, perquè té una situació social problemàtica que no permet sortir de vacances. Pues, què fa? Si té temps lliure, surt a la discoteca. I es nota l'augment de consum d'aquest tipus de substàncies per això. La gent diu, és que tots el meu entorn, o a mi m'agradaria fer això i això, i no puc, i l'únic que faig és quedar-me aquí, saps? I això influeix molt. També és molt curiós això, com l'oci o com l'entreteniment es fan segons les classes socials. Si no és el mateix una persona amb el poder adquisitiu o baix, perquè l'adquisitiu seria la casa, segona residència, vacances, o una persona de diferent poder adquisitiu. I jo et volia preguntar també, no sé si tenim temps. Sí, tenim. També crec que no l'hem tocat 100%, però sí que hem perfilat una miqueta, i era l'impacte de la IA en la creació musical. Com creus tu que serà dintre de... o si està passant ja alguna cosa? Bueno, està la tendència que hem parlat, de tot és TikTok, tot és molt ràpid per ja, sense qualitat. O sigui, el que volen és coses noves constantment, música nova constantment, o sigui, tindrem molta més música. Però és que hi ha molta música creada en via, vull dir... però de molt mala qualitat. O sigui, estem més, però pitjor qualitat. És la tendència que estem tenint ara mateix. Música més ràpida, més cliché, més... no sé, per exemple, ara hi ha remixos de totes les cançons en diferents estils. Música de los 50, los 60, los 70, la cançó de hit. Bueno, et permet crear molta quantitat, cosa que abans no, però la qualitat és molt diferent. És la tendència que tenim. I també, per mi, això als DJs s'afectarà perquè hi haurà més Spotify. A la llarga perjudicarà altra feina. Per exemple, Spotify o aquesta eina es multiplicarà i es millorarà, però el factor humà sempre estarà allà. I el DJ necessitarà... és com un cambrer. Hi haurà un moment que els cambrers desapareguen, home, baixaran, però sempre té que haver-hi una persona allà controlant les màquines. O sigui, és com els restaurants. Ara vas al restaurant i un robot et porta el menjar. Està tenint un lloc de feina, però sempre té que haver-hi un cambrer supervisant això, ficant... O sigui, ajudarà el cambrer, farà que hi hagi menys cambrers, però és el mateix. Hi haurà menys DJs, però sempre jo crec que hi haurà feina. Sí, és com les feines de tota la vida, com per exemple el fontanero, o sigui, això no ho pot fer la IA. O sigui, la IA no pot venir a picar-te la paret, a treure't la tuberia, a tornar-te-la a muntar. O sigui, i llavors en el teu
a la teva feina també és superimportant la persona, és a dir, sí que una IA pot fer música, sí, però de pitjor qualitat i no pot donar aquest ambient que dones tu. Clar. Sí que jo crec que ajudarà molt a la gestió de discoteques i d'oci nocturn, o sigui, donarà un push, una qualitat bestial. Ara, per exemple, estem treballant en un projecte amb una etiquetera de venda i el que estem fent és treure informació perquè a cap i la fi una targeta bancària, tu tens informació, l'empresa està facturant, tu taps una hora i una persona, doncs aquesta informació extrapolar-la, per exemple, saber a quina hora compra l'entrada anticipada, a quina hora valida l'entrada, a quina hora pren la primera copa, a quina hora pren la segona copa, la tercera o no pren ninguna, o com hi ha aquest hàbit de consum. Doncs amb tota aquesta informació bestial obtindrà decisions i prendre millor decisions, de dir, ostres, és que a primera hora no ve ningú, o al revés, ve tothom a primera hora i a última hora què passa, no? Què passa? O a lo millor hi ha una persona que compra totes les copes per tots els amics. Ostres, aquesta persona tenim que cuidar, perquè li sobra la pasta, ens interessa perquè ho guanya més. Sí. Bueno, aquesta informació, aquesta revolució la tindrem, o per exemple ara a Ramataz ha ficat els guardarrobes automàtics, una guitxeta, tu piques i deixes la jaqueta. Interessant. Però ha sigut un problemón, perquè ho han fet de cop, sense persones que fessin la transició, la gent a altes hores de la nit no se'n recordava dels números, clar, això les no portes, havia pensat això, clar, borratxos i recordar números. la porta s'obria, la gent estampava amb les portes perquè estaven ubicades les guitxetes enmig de la sala. Sí. Bueno, que sí, redueixes costos de personal, redueixes cua, redueixes problemes, però no és blanc i negre, o sigui, té que haver una progressió a gris molt important. Volia fer-te una pregunta més del tema substàncies, perquè estava pensant jo, per exemple, al David Guetta o gent que... Si tu ja has dit que, per exemple, vas fer 32 actuacions en 31 dies del desembre, si això és una autèntica locura. Si això ho repetissis molt durant l'any, o no 31 actuacions o 32, però en fessis 24 ja serien moltíssimes. O sigui, aquesta falta de descans, tu creus que en els DJs a vegades s'utilitzen substàncies també per mantenir-te despert, per aconseguir dormir? O sigui, creus que és una cosa habitual? Jo, per la meva experiència, com més professional, menys drogues i menys alcohol es prenen. És una tendència, almenys el que jo veig a Barcelona, perquè el que està a un bar musical, normalment treballa entre setmana i el cap de setmana el seu oci-treball. Per tant, és oci-treball, jijaja. En canvi, el que es dedica professionalment, el que, no sé, companys meus que treballen a Ramataz i al Salamandra, diuen, no, és que faig 4 o 5 sessions setmanals, no puc estar bevent tots els dies, si no acabo fet pols. Sí. Bueno, i no, jo no veig res perquè soc professional. Com tu dius a nivells extrems, sí, és probable, no ho conec personalment, però també aquest nivell tan alt et converteixes una miqueta com un animal de càrrega. Val? O sigui, tu firmes el teu contracte i tu acceptes que guanyaràs tants milions, tants milers d'euros a canvi de donar la teva vida aquest temps, aquests anys, fas com un pacte con el diablo, ¿vale? I això normalment mànagers, gent de l'entorn ho aprofiten. Diu, ostres, aquest és un molt bon producte, el vaig a portar-lo a totes les ràdios, discoteques, tots els famosos, funcionen així. O sigui, tu saps quan guanyarà Rosalia? Moltíssim, però Moltíssim. Però quan? El percentatge. De tot el que genera, Clar, molt poc. Clar, és el o sigui, segur que guanya molt, però molt poc de tot el que podria guanyar, perquè ho està generant ella. Clar. Ella és el producte. Ella és el producte. Ella és la que curra, la que, pum, esta idea, pum, ostres, m'he equivocat, ostres, pum. I hi ha persones que sí, l'ajuden i estan allà. Però jo, per exemple, personalment, jo mai he volgut un mànager per aquestes coses. I el dia futur que ho tingui, tindré que tenir molta confiança per això, perquè em senteixo com un animal explotat, o sigui, un burro de carga, saps? Sí. T'estan explotant i estan aprofitant de tu, en aquest cas. I després, això, firmant contractes abusius, de dir, no, si tu et dius que no a la teva gira, em tens que pagar tot el que no generes. I el David Guetta cobra 250.000 euros per bolo, imagina't. Bueno, els podria pagar Sí, però són números o coses. També, per exemple, tinc una amiga que treballa a la Breix, una festa molt coneguda, i li van posar un contracte abusiu del mateix, o et donarem el 20% del que guanyis de totes les teves actuacions personals, o si no al carrer. Ostres, o
sigui, hi ha molta gent que fa contractes molt abusius, que tracta la gent molt malament en el sector, i jo crec que és molt important. Hi ha altres que, sí, arriben a l'èxit, però a canvi de què? És molt important. Pues, aquí queda això i ara ens anirem, Albert, amb la pregunta Final profunda. La pregunta final profunda. Has escoltat algun cop el programa? No. Pues No és algo broncano, No és en aquest programa tenim una pregunta final on volem que t'obris sentimentalment o que et mullis sobre algun tema. I la pregunta final profunda que hem preparat per tu avui és: tu et dediques a ser DJ, treballes amb discoteques, amb locals d'oci nocturn. Quina part de tot aquest negoci et sembla que és la més hipòcrita? Hipòcrita? Sí. Hi ha molta, o sigui, aquest sector és complicat, aquesta pregunta, o sigui, no és fàcil de respondre. Per això és profunda. Clar. Bueno, a mi el que em dona molta ràbia en molts sectors i més és el postureig. A mi em repeteja molt. Jo crec que és la pitjor cosa que tenen qualsevol empresa, qualsevol negoci, i és vendre una cosa que no tens. Perquè al cap i a la fi les discoteques són empreses de serveis. O sigui, les persones entren, estan un temps al teu establiment i se'n van. S'ho passen bé, disfruten. Si tu estàs venent coses que no són, per mi em sembla molt hipòcrita. Vendre un producte que no és, vendre que esto és superguai, superxic, necessitat de que tothom sigui guapo, que siguin noies guapes, perquè si venen nois que són els que gasten i així tenim més. O sigui, per què no fem les coses planes, senzilles i per tothom? Que sigui transparent. Sí, transparent, però els productes per tothom, que disfrutin, que no estigui tan segmentat, que no sigui tan vaca lechera, anem a treure el màxim possible al públic. Bueno, una miqueta la meva idea de que a vegades hi ha això, el màrqueting excessiu, de que sempre tot és perfecte, totes les festes tothom s'ho passa superbé, no hi ha ningú problema, o sigui, és un màrqueting irreal. Jo crec que és la més hipocresia que hi ha en el sector. És el meu... Sí, estic bastant d'acord perquè moltes vegades les fotos que es pengen moltes vegades a xarxes socials o alguna de les discoteques o dels locals, no, però sempre surt gent com molt perfecta, o sigui, gent que dius, hòstia, mira, sigui home o sigui dona, dius, hòstia, és que és guapo, és guapa, tal, i jo què sé, hi ha gent de tot, o sigui, jo què sé, ja estem els menos agraciados, hi ha gent que té sort pues, que ha sigut tocat amb la vareta, però sempre t'intenten vendre com, mira, aquí venen els millors. I sí que passa això. I una altra cosa que a mi em dona molta ràbia de l'oci nocturn és el tema de que utilitzen la dona com a reclam de l'home moltes vegades. Correcte. El tema de pues, xiques gratis i els tios una copa 15 euros. I tu dius, ostres, però per què no tots igual? No, perquè clar, perquè ahir la porten perquè vagin els babossos allà a darrere, i realment això és que ni per la noia és bona, perquè és un tracte discriminatori, realment estan utilitzant com de ganado. Així que a mi aquesta cosa tampoc m'agrada. Pues amb això hauríem acabat el programa d'avui, però Àlex, no sé si hi ha alguna cosa que has trobat en falta que et preguntem, alguna cosa que vulguis dir. Per exemple, la gent que ens està escoltant, si vol veure d'aquests capaç, on et poden trobar ara mateix? Sobretot a l'Instagram, Àlex Gorés DJ, i ara també al TikTok, que faig algunes cosetes, i que també té el mateix nom. I bueno, sobretot allà a les xarxes també tinc els links del Mixcloud, que penjo sessions, penjo música. Bueno, també jo no estic molt obsessionat en les xarxes, però hi ha molts companys que l'important és el producte per mi. Sí. El que insisteixo, que la gent s'ho passi bé, que disfruti, quan vingui a veure'm, que s'ho passi super bé. A quin lloc sols punxar? Salamandra Hospitalet, que estic aquesta nit, estic també... faig festes majors, esdeveniments privats, ara bodes tinc tots els dissabtes fins a juliol, o sigui que... De casaments? De casaments faig a tope. La veritat que no paro, també faig molta producció, ara m'he centrat més a muntar festes, a organitzar-les, no tant a punxar, una miqueta més d'entrenador, no tant de jugador. I crec que és molt interessant això, que potser per la pròxima podríem explicar més centrat a com es munta una festa, com s'organitza una festa, què és la importància de la gestió d'una discoteca o d'un establiment,
I bueno, i això també, estic més al Wolf, a Sala Wolf de Barcelona. Què fas, de gestor o més sí, aviat? de gestió de producció, ja no punxo. No punxes. També faig de gestió a l'Apolo, faig producció i a vegades punxo també, alguna coseta, i la veritat que és molt divertit perquè també anar variant en diferents jocs, anar fent coses, la veritat que és molt guai i molt enriquidor. I per aquí Sant Boi, hi ha algun lloc també on et puguem veure? A la Masia, potser? La Masia ja no tant, i res, i bueno, festes majors, alguna coseta, les pròximes dates anirem parlant i anirem dient. Pues moltes gràcies per venir, Àlex. O sigui, jo crec que has explicat coses super interessants del món de la nit, de què és ser DJ, de quina manera us organitzeu, o sigui, tota la psicologia que hi ha darrere. O sigui, si algun dia deixes això i et vols buscar una feina, jo penso que el de psicòleg, molt bé, perquè ets molt analític i tal, i li dones moltes voltes a les coses, o sigui, jo penso que t'anirà bé. Així que res, moltes gràcies per venir i esperem que t'ho hagis passat bé, que t'hagin agradat els regals i òbviament estàs convidadíssim a tornar aquí per parlar-nos una mica de com es monta una bona festa, en plan, me llamo Alex Grueso, dime qué fiesta, qué quieres que yo te la monto, saps? O sigui, porta la taula que potser aquí facin una mostra. És veritat. I això, per última cosa a dir, que és important no demonitzar el sector i és necessari i és molt important ser activistes culturals i defensar la salut, l'educació i també la cultura. Pues amb aquest gran missatge acabem, Albert, que per cert a tu també t'he de dir adeu perquè si no dormo per les nits. Exacte. I després fora de càmera fotrem un petó, no? Sí, amb llengua, com l'altre dia. Exacte. Pues moltes gràcies a tu també, Albert. Igualment. I ens veiem aquí en un altre Abriendo Melones molt aviat amb un altre convidat que explicarà també coses molt interessants. Així que gràcies a tots vosaltres i recordeu-vos, si us agrada el contingut, a part de donar like i comentar-nos, seguiu-nos també, que ens ajudeu moltíssim. A YouTube, que mirin YouTube, que mirin Instagram, TikTok, Spotify, Amazon Music, a Podimo, que també hi som des de fa un temps. Així que moltes gràcies a tots i ens veiem aquí la propera setmana amb un nou convidat. Hay más melones para abrir, invitados insospechados, nuevas historias que fluirán. El sabor de aventura nunca va a morir. En cada episodio sorpresa esperaban, desde risas hasta lágrimas siempre emocionaban. Pero esto no es adiós, solo un breve descanso. Volveremos con más melones en el próximo trato. Adiós.